Bona tarda. L'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, ha adjudicat les obres per millorar el funcionament de la depuradora de Terrassa a les Fonts. Amb un import de 220.000 euros, permetran la construcció d'una nova canonada que transporti les aigües residuals procedents de Terrassa i del nucli de les Fonts fins a la depuradora. I és que l'actual canonada, construïda durant la dècada dels 90, no disposa actualment de la capacitat de transport d'aigües requerida. Ampliem detalls després de conèixer el més destacat de la jornada. Ho fem en el següent sumari. Comissions Obreres ha organitzat la conferència Dones, Temps i Treball amb motiu del Dia Internacional de les Dones. Elles compatibilitzen millor la jornada laboral amb altres feines que els homes. Des del Terrassa es demana prudència davant la detenció de Xuma Peralta i la incertesa pel futur del club. L'Ajuntament farà ús de les clàusules abans de signar el conveni de cessió d'ús de l'Olímpic. El recinte firal acull aquest cap de setmana l'exposició Dinosaures XXL amb una trentena de rèpliques a tamany real. La mostra inclou la rèplica d'un poblat de l'home neandertal. Milloren la depuradora de Terrassa a les Fonts amb la construcció d'una nova conducció més segura i més protegida en tot el seu recorregut d'uns 100 metres de longitud. La canonada actual va ser construïda als anys 90 i s'havia quedat ja obsoleta perquè no disposa de la capacitat de transport d'aigües necessària. L'Agència Catalana de l'Aigua ha adjudicat les obres per millorar el funcionament de la depuradora de Terrassa a les Fonts. Ho ha fet amb un import de prop de 220.000 euros, que permetran la construcció d'una nova canonada que transporti les aigües residuals, procedents de Terrassa i del nucli de les Fonts, fins a la depuradora. L'actual canonada, construïda durant la dècada dels 90 i que transporta uns 480 litres per segon, no disposa ara mateix de la capacitat de transport d'aigües requerida. Les obres consistiran en una nova conducció d'uns 100 metres més segura, que estarà protegida al llarg del seu recorregut amb formigó en massa. La depuradora de Terrassa a les Fonts va ser construïda el 1994 i ha estat ampliada en dues ocasions, en el 1999 i el 2011. Dóna servei als municipis de Terrassa, Matadepera i Sant Quirze del Vallès. Té una capacitat de disseny de 75.000 metres cúbics al dia i 400.000 habitants equivalents. Es preveu que els treballs de millora tinguin una durada aproximada de 4 mesos. Canviem de tema. La formació professional guanya nous cicles formatius i en perd 3. En els últims 10 anys, la matriculació en cicles formatius a Terrassa s'ha gairebé doblat. Aquest any s'han afegit 9 cursos nous i s'amplia l'oferta de cicles en formació dual i també en la modalitat que es coneix com 2x3. En els últims 10 anys, la matriculació en cicles formatius a Terrassa s'ha gairebé doblat. Aquest curs s'han matriculat 3.678 alumnes. Des de fa 3 anys, el nombre d'alumnes de grau mitjà supera els de grau superior i cada cop amb més distància. Aquest curs hi ha matriculats 1.965 alumnes de grau mitjà i 1.713 de grau superior. El Consell de la Formació Professional de Terrassa ha celebrat aquest dijous la reunió anual ordinària. S'ha aprovat l'informe de gestió. Entre les novetats de l'any 2014 hi ha la formalització d'uns consorcis per centres de formació professional i el reforç de les beques Erasmus. Ja sabem que molta promoció ja no li fa falta, perquè molts cicles tenen overbooking, tenen molta inscripció, però pensem que és important que la formació professional continuï mostrant-se com una opció vàlida, com una opció interessant, atractiva, de prestigi, i per tant tot el que és l'oferta s'intenta recollir en uns materials. Les ciutats, les persones, tenim vida i per tant ens anem adaptant i per tant en el context, en el moment en el que estem i de canvis i de velocitat de canvi, doncs és com s'adapta la nostra formació professional a una realitat del sistema productiu que té la ciutat. No? Aquest any s'han afegit 9 cursos nous i s'amplia l'oferta de cicles en formació dual i en la modalitat 2x3. En canvi, desapareixen els graus d'Administració, Cultura Pràctica i de Màrqueting i Publicitat i Guia Turística a la FIAC. També s'han perdut els programes de formació i inserció en auxiliar de pintura i auxiliar de muntatge d'instal·lacions.
La reunió del Consell de la Formació Professional ha inclòs una taula rodona sobre experiències locals en orientació, amb els exemples de Mataró, Barcelona i l'Hospitalet. El mes de març és el mes de les dones per excel·lència amb la celebració de les diverses activitats a motiu del Dia Internacional de les Dones. Aquest, per exemple, és el cas de la conferència que s'ha fet aquest dijous a la seu local de Comissions Obreres i que ha abordat el paper de la dona amb el temps i el treball. Les dones compatibilitzen millor en dues hores més que no pas els homes les jornades laborals remunerades amb d'altres feines com les de la llar o tenir cura familiar. A més, les reformes laborals o la flexibilitat a la feina ha comportat més pressió i estrès afegit. En funció del temps que li hem de dedicar al treball remunerat, per exemple, en funció del temps que li hem de dedicar a les dones també al treball de cura, ens organitzem la vida d'una manera o d'una altra i això, a l'hora també d'enfrontar-nos a les reformes laborals i als canvis que s'han fet, sobretot en temes de jornades, en temes de flexibilitat, doncs igual a molt d'estrès, molta pressió i molta doble jornada, no? La conferència Dones, Temps i Treball, que s'ha fet aquest dijous a la seu de Comissions Obreres, forma part dels actes de Dones amb Iniciativa, organitzats amb motiu del Dia Internacional de les Dones. A Terrassa, aquest any es faran una quarantena d'activitats sota el lema Els Temps de les Dones. A més, Iniciativa per Catalunya i amb motiu del 8 de març presenta una moció pel reconeixement de l'equitat de gènere i per seguir avançant per superar desigualtats. També reclamen solucionar situacions extremes de desigualtat i equiparar els drets per combatre la pobresa provocada per les retallades, que sobretot s'escriu en femení. El candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, Miquel Samper, aposta per una nova política industrial que atragui noves empreses. El cap de llista de Convergència i Unió visitava Sant Pere aquest dijous en la campanya Barri per Barri. Per Samper, Terrassa pot ser la segona ciutat de Catalunya si sap aprofitar la seva posició geogràfica estratègica. Des que va ser proclamat candidat de Convergència i Unió a les eleccions municipals, Miquel Samper multiplica esforços per donar a conèixer el seu projecte de ciutat. Aquesta setmana, la Federació Nacionalista ha oficialitzat aquesta presència al carrer amb la campanya Samper Barri per Barri i s'ha estrenat a Sant Pere amb un dels eixos comercials més forts de la ciutat. Acompanyat de la portaveu municipal, Mariona Vigués, Miquel Samper ha parlat amb botiguers i, com no, amb els paradistes del Mercat del Triomf. Tots li han transmès la seva preocupació per la situació econòmica actual i l'atur a la ciutat, el segon més alt de la comarca, per darrere de Badia. Davant d'això, el candidat Miquel Samper proposa canviar la política industrial de l'Ajuntament per donar prioritat a la reactivació econòmica que atragui noves empreses. La prioritat principal seria reactivar la indústria a Terrassa, reactivar el comerç a Terrassa, i això provocaria una generació de llocs d'ocupació. Per fer-ho, què s'ha de fer? Polítiques diferents. No podem tenir polígons industrials com Can Guitar aturats, sense promoure'ls, i que ens vinguin empreses que es volen ubicar a la nostra ciutat i que marxin perquè les naus que hi ha de més de 2.000 metres quadrats són velles i obsoletes, mal comunicades. I per tant hem de generar oferta de naus industrials per poder generar aquests llocs de treball. Miquel Samper aposta per fer realment de Terrassa la segona ciutat de Catalunya per la seva situació estratègica entre la metròpoli i l'interior del país i la vegada just al mig de les ciutats de la segona corona. Per això assegura, considera urgent acabar el tram del quart cinturó fins a Abrera. En les properes setmanes i abans del 15 d'abril, Convergència i Unió donarà a conèixer la llista electoral i la incògnita dels primers llocs. Miquel Samper assegura que serà una candidatura transversal i de ciutat. I ara us hem de parlar d'un lloc emblemàtic de la nostra ciutat, com és el Parc de Sant Jordi. Va ser el primer parc públic de la ciutat i també el primer de Catalunya on es va aplicar l'art del jardí, una corrent paral·lela al modernisme i que es va estendre ràpidament per la ciutat. Ara un llibre repassa la història d'aquesta tendència paisatgística a la Terrassa industrial. A principis del segle XX es comença a estendre una nova concepció, l'art del jardí, que es cultiva de bracet amb el modernisme. La primera manifestació d'aquest art a Catalunya la trobem al Parc de Sant Jordi, amb el jardí que envolta la Masia Freixa. Després en vingueren més, com el de la Casa Alegre de Sagrera. La història d'aquests i altres queda recollida al Jardí de la Masia Freixa, l'art dels jardins de la Terrassa Industrial, editat per l'Institut d'Estudis Catalans i l'Ajuntament de Terrassa.
El llibre mostra fotografies i documents de l'època, a més d'algun d'inèdit, com un descobert recentment on es detallava tots els elements que havia de tenir el jardí de la Masia Freixa. Podem dir que és la primera manifestació dintre de l'art de la jardineria a Catalunya. Després de seguir una pila de campanyes institucionals engegades pel Joaquim Folch i Torres a la Veu de Catalunya i fomentades des del concepte de bellesa de la ciutat, encunyat també per Eugeni d'Ors amb el tema del noucentisme. Terrassa, diguem-ne que va ser un punt molt important com a segona ciutat després de Barcelona amb el concepte de modernitat i de nou art. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, en la presentació del llibre, ha remarcat la importància de preservar aquests espais. De fet, ha recordat els 87 arbres i 2.400 arbustos malmesos a les ventades del passat 9 de desembre. Fruit d'aquest episodi, encarem ara el projecte de restauració del jardí, que inclou la restitució del mobiliari, la restitució també d'aquests elements naturals, i aquí caldrà obrir debat per valorar quines són les millors solucions. El Parc de Sant Jordi, el primer parc públic de Terrassa, va ser dissenyat, curiosament, per un pintor, Rafael Benet. El servei de rentat de cotxes de Fopar estrena un sistema de desinfecció amb ozó. Aquest tipus de desinfecció s'utilitza habitualment en espais com hotels, vaixells, autobusos, trens i espais incendiats. Permet eliminar les olors d'origen orgànic alhora que enriqueix l'aire de l'interior del vehicle. El servei té un cost de 10 euros, però fins al 30 d'abril hi ha una promoció i val només 6 euros. El servei de rentat de cotxes de Fopar ha estrenat un sistema de desinfecció ambiental amb ozó. Aquest mètode permet eliminar les olors d'origen orgànic, alhora que enriqueix l'aire de l'interior del vehicle. L'ozó descompon olors com les del tabac o la humitat, també bactèries, fongs, toxines i matèria orgànica, com el vessament de líquids. Más de uno venía con la idea de que además del rentatge fuese quitarle los olores y también el tema de desinfectar el coche, porque siempre van perros, van de esto y esto ayuda bastante. Es más agradable, aunque en un principio el olor es un poquito extraño, pero sin embargo es bastante práctico, además bastante higiénico. L'estat gasós de l'ozó permet accedir als llocs més difícils. El seu funcionament és senzill i efectiu. Per fer tot el procés cal aproximadament una hora i mitja de temps. Es una cosa bastante sencilla, pero sin embargo bastante efectiva. Es una máquina pequeña, pero que una vez que se mete dentro del coche, se pone en marcha, la dejas estar, realiza la función. Cuando ya falta un poquito, pues conectas el coche para que el circuito cerrado del aire también se oxigene y se limpie. Y bueno, pues luego ya se apaga y ya está. El nou sistema té un cost de 10 euros, però durant la campanya de promoció fins al 30 d'abril és de 6. Fopar és una entitat d'economia social sense ànim de lucre, amb una experiència de més de 40 anys donant resposta a les necessitats d'atenció de persones amb discapacitat mitjançant la gestió de serveis laborals i assistencials. Pendents en aquesta hora de la decisió del jutge de Pamplona que pren declaració al president i propietari del Terrassa Futbol Club, Xuma Peralta. La seva detenció ahir ha provocat les primeres reaccions a la ciutat, tant des del club com des de l'Ajuntament, que havia d'autoritzar la cessió d'ús de l'estadi olímpic a l'empresari navarrès, es demana prudència. El que està clar és que ara mateix el futur del club és totalment incert. La detenció de Xuma Peralta fa trontollar un altre cop el projecte de l'empresari navarrès a Terrassa. Dissabte va ser l'últim cop que se'l va veure per la ciutat, ja que volia atendre personalment tots els temes referents al cas Osasuna. Diumenge ja no va aparèixer per la llotja de l'Olímpic durant el partit contra el Manlleu, però el seu equip de confiança hi ha seguit treballant. El vicepresident del club agarenc, Dani Vinuesa, no vol avançar esdeveniments. Hi ha prevista una reunió amb els seus companys de junta i assenyala que la presumpta imputació de Peralta pel cas Osasuna no ha d'hipotecar el futur del club. Preferim que en el transcurs dels propers dies, com el que considerem així, sigui més aviat el Xuma Peralta i el seu equip, que realment, entre cometes, ens posi una miqueta al dia de tot això que ha sortit avui a la premsa, tot i que recalquem que és algo que sí que és més aviat un tema personal seu d'ell i del seu equip, de la gestió de la seva Osasuna, i que en un principi no hauria d'intentar afectar el menys possible el que seria la seva gestió que està portant a tema amb el Terrassa. El 19 de febrer, Peralta es reunia amb els responsables d'esports de l'Ajuntament, on presentava
presentava els poders notarials de la compra de la Societat Anònima Esportiva, un pas necessari perquè el consistori tramités el conveni de cessió d'ús de l'Olímpic, tot i que estava a expenses que el Consell Superior d'Esports donés el vistiplau a la venda de la Societat Anònima. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, demana prudència i avança que l'Ajuntament farà ús de les clàusules que hi havia en aquest acord. No és una bona notícia i hem d'esperar una mica. Sí que, evidentment, ja dic, tots aquests indicis, tota aquesta situació ens obliga a extremar la prudència, que és el que farem. Segurament, doncs, allò que havien dit, de 4 mesos més un any, doncs segurament ho farem fins a final de temporada i estem a l'espera de conèixer més detalls de tot això i prendre també decisions per salvaguardar una mica els interessos generals de la ciutat. Des del club reconeixen que la notícia de la detenció de Peralta no ajuda a millorar la imatge de l'entitat. Evidentment que no ajuda, perquè estaven tornant a aconseguir aquest nexe de comunió una altra vegada amb l'afició, amb la ciutat. Sí que és veritat que tot això ha sigut també arrel de moltes accions que han portat a terme el Xuma Peralta i el seu equip, consensuat amb la junta directiva que ja hi estaven del club, i tot això ha sigut la rebaixa de preus, apropament amb entitats de la ciutat, bueno, han sigut diferents tipus d'accions, vale? Que tot això és el que ens ha ajudat una miqueta a que realment hi torni a venir molta més massa social a l'estadi. La primera plantilla, de moment, es manté al marge i només pensa en el partit de diumenge contra el Martinenc. Aquest dijous, però, era la data límit per cobrar l'última nòmina. Després dels últims esdeveniments, no hi ha cap garantia que es dugui a terme. I a tot això, l'empresari rubinenc Jordi Cuesta torna a aparèixer a escena com a alternativa al Terrassa Futbol Club. Els presumptes fers foscos de Xuma Peralta tornen a obrir, doncs, la via de Cuesta, que continua treballant per un projecte paral·lel al del club agarenc. Tot i això, no es descarta que pugui presentar una oferta de compra. La detenció de Xuma Peralta torna a obrir la via de Jordi Cuesta com... Doncs bé, no podem ara veure aquesta informació, intentem recuperar-la. En tot cas, passem a parlar-vos del partit que ha de jugar el Terrassa Futbol Club aquest diumenge a les 12 del migdia contra el Martinenc. Juga al camp del Guinardó. L'objectiu és sumar 3 punts. Pel que fa a l'actualitat del Terrassa Futbol Club, David Pirri pràcticament té tots els seus homes, mentre que la novetat del conjunt del Martinenc és el seu entrenador, un vell conegut de l'afició del Terrassa, l'exjugador Agustí Vaques, que és el nou tècnic del Martinenc. El Terrassa Futbol Club visita aquest diumenge el Martinenc, equip que ocupa plaça de descens directe. Només li val la victòria si no vol allunyar-se més de les places de play-off, que estan a 3 punts. No ha estat una setmana fàcil per la plantilla que dirigeix David Pirri després de la derrota contra el Manlleu i de tot el que ha succeït en les darreres hores amb la detenció de Xuma Peralta. El tècnic del Terrassa passa pàgina a l'última ensopegada i creu que la batalla en els propers 2 mesos serà molt dura des del punt de vista psicològic. Yo creo que está todo muy, muy apretado, todo muy junto. Yo creo que todos van a fallar, que el que sea más fuerte de mente y tenga muchísima más personalidad y sepa manejar el tempo del partido y la situación de la temporada, yo creo que va a estar ahí arriba. O sea que es un momento de la temporada en estos 2 meses en el que hay que estar muy, muy, muy fuerte psicológicamente, porque pasar de ganar un partido a perder una semana a otra no puede haber tanto altibajo. Hay que ser lo suficientemente maduro y fuerte mentalmente para sacar esto adelante. El Martinenc va perdre per 1-0 contra el Cue al Vilassar de Mar. Aquest resultat li ha costat el càrrec a Manel Moya i ràpidament la junta del club del Guinardó ha buscat aquesta setmana el seu substitut, Agustín Vaques. L'exjugador del Terrassa, doncs, farà el seu debut diumenge. David Pirri preveu un Martinenc diferent amb el nou entrenador, però assenyala que són els del Guinardó els que han d'assumir el risc en aquest partit. O sea, nosotros venimos estudiando al Martinenc unas cuantas semanas y supongo que este será diferente. Lo que más peligroso les hará a ellos es la motivación extra del nuevo entrenador. Ellos tienen que ganar, sí o sí, tienen que salir a ganar, no les vale otro resultado. Entonces, siendo un campo tan pequeño como el de ellos, creo que no van a tener espacio para encerrarse, porque si no, ya aquello ya sería increíble. Pero no creo que va a ser un partido en el que va a ser muy importante el balón parado, las segundas jugadas, el juego directo. Es un equipo donde la gente alta va a tener especial importancia. Sergi Pérez, Maldonado i Montoro continuen sent baixa, però David Pirri recupera Juli i Jaime després de complir un partit de sanció. Rafael Díaz Melero serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
La detenció de Xuma Peralta torna a obrir la via de Jordi Cuesta com a alternativa al Terrassa Futbol Club. Aquest empresari rubinenc del sector del transport va presentar l'any passat una oferta de compra a Jesús Fernández, l'anterior president i propietari de la Societat Anònima Esportiva, però no hi va haver acord. A partir de llavors, Cuesta i el seu equip es van posar a treballar en un projecte alternatiu de ciutat, la fundació d'un nou club sota el paraigües d'una Societat Anònima Esportiva. Tot passaria per comprar una plaça a tercera o segona divisió B, intercanviant-la amb la de la Penya Sant Pedro, si l'equip de Bonaire aconsegueix l'ascens a Primera Catalana. Cal recordar que en l'equip de Cuesta hi figura Ildefons Dobles, president de l'Escola Futbol Bonaire. Jordi Cuesta, en declaracions a Canal Terrassa, ha assenyalat que hi ha clubs interessats en fer aquest intercanvi, però no descarten presentar una nova oferta de compra de la Societat Anònima si hi ha interès per part de l'Ajuntament o de l'actual propietari. L'Ajuntament ja ha manifestat en més d'una ocasió que no posaria cap inconvenient a la cessió d'ús del camp a un nou projecte paral·lel al del Terrassa Futbol Club. Des del Club Agarenc, en canvi, el vicepresident Dani Vinuesa no creu convenient crear un projecte paral·lel i que, en tot cas, l'opció passa per comprar l'actual Societat Anònima Esportiva. Jo considero que és una vessant ara mateix que jo personalment no valoro. O sigui, jo el que valoro és aquella persona que vulgui venir, en aquest cas que vingui amb la intenció de comprar un club. Aquest, a data d'avui, que nosaltres tinguem coneixement com a Junta, només ha sigut Xuma Peralta, qui ara ha donat el vistiplau a l'anterior propietari, que era Jesús Fernández, no? Sí, és veritat que Jordi Cuesta també va presentar oferta, etcètera, etcètera, però qui realment, finalment, ha presentat un interès per comprar les accions ha sigut Xuma Peralta, qui realment l'anterior propietari, Jesús Fernández, va acceptar aquesta proposta de compra, o sigui, de venda al club, va ser sobre aquesta persona. Això és el que a mi m'interessa, que realment aquest projecte surti cap endavant, i si no, que fos un altre qui vingués a comprar el club. Això de nous projectes, nous terrasses, terrasses 2, necessitem un estadi per jugar-hi, ni crec, ni confio, ni ho considero bo per la ciutat. A l'espera dels esdeveniments que succeeixin pel cas Osasuna, l'Ajuntament ha citat per aquest dilluns a Jesús Fernández perquè expliqui els detalls de l'operació de compra de la Societat Anònima per part de Peralta. Atenció, alerta! Els dinosaures envaeixen aquest cap de setmana a Terrassa. Serà el recinte firal. Més de 100.000 persones ja han vist en diferents ciutats l'exposició Dinosaures XXL, que podrem veure també ara a la nostra ciutat. La mostra inclou la rèplica d'un poblat de l'home de Neandertal. Més de 7.000 persones ja han vist en diferents ciutats l'exposició Dinosaures XXL, que aquest cap de setmana arriba a Terrassa. La mostra consta d'una trentena de rèpliques a tamany real de 8 espècies diferents de dinosaures i d'un espai dedicat a la història de l'home de Neandertal. Aquest espai de caire més científic i divulgatiu reprodueix un poblat per mostrar com l'home de fa 200.000 milions d'anys vivia i caçava mamuts. A la mostra també es projecta un documental sobre l'aparició dels dinosaures a la Terra i de les principals restes arqueològiques trobades fins ara al món. Básicamente está pensado para los niños, pero yo siempre digo a todas las ciudades a las que acudimos que es una exposición para acudir en familia, para visitar toda la familia, el papá, la mamá, los abuelos, porque es cierto que los niños son los primeros o los que más saben de dinosaurios, porque aparte lo están estudiando en las escuelas, pero los papás pues les hacen revivir o recordar la famosa película de Jurassic Park, por la que todos empezamos a tener un poquito más de interés por los dinosaurios. Y el hombre Neandertal es un poquito más científica. Entre les peces fetes amb làtex, polièster i resines destaca l'Estegosaurus, una rèplica de 8 metres de llargada, o el més popular Tiranosaure Rex, alguns dels quals fins i tot en moviment. L'exposició Dinosaures XXL ja ha passat per Saragossa, València, Tarragona o Barcelona i la setmana vinent s'estarà 15 dies a Granollers. L'entrada és preu únic de 6 euros per persona i estarà oberta dissabte i diumenge al recinte firal en horari de matí i tarda. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dijous a la tarda la presentació del llibre Lo 3 de 9, quadret de costums de Valls, de Raimon Casas Pedrerol i editat per Xavier Brutons. La publicació en si es va publicar per primera vegada l'any 1902, és a dir, fa 113 anys a Valls. Des d'aleshores, però, no havia tornat a ser publicada individualment, tot i haver estat representada força vegades en el teatre. El text que presenta ara Lo 3 de 9 ha estat revisat i fixat amb criteris filològics per Xavier Brutons, que és també l'autor de l'estudi que acompanya el quadre de costums.
el qual inclou una biografia amb dades inèdites del seu autor, en Raimon Casas Pedrerol. L'obra parla de castells, però també conté un missatge progressista de forma amable anticasteller. I ara us hem de parlar de música, perquè el duet de Folk in Sale presentarà aquest diumenge, 8 de març, el seu primer treball a motiu del Dia de la Dona. Aquest serà el seu 50è concert i per aquest motiu com podran comptar amb la col·laboració de més músics. La cita serà a la sala Xavi Sallent, al barri d'en Torrent d'en Pere Parres. Irene Talló i Raquel Muñoz són Kinsale, un duet de folk acústic elegant i innovador que va néixer oficialment al festival Sant Pere Sona. Fa temps que toquen i canten juntes, emmirallades en el seu grup de referència, The Cranberries. Ara celebren el seu segon aniversari com a grup. Realment ha estat molt bona perquè jo i ella hem sigut molt amigues des de sempre. I és un camí que hem fet juntes i una molt bona experiència realment. N'hem après molt tant de l'una com de l'altra. Van començar interpretant versions d'altres grups, però amb el temps han anat consolidant un repertori de composicions pròpies. El proper diumenge 8 de març presentaran el seu primer treball, Odd Stories and Twisted Minds, amb un concert a la sala Xavi Sallent de Terrassa, al número 25 del carrer Pere de Fices. Bàsicament el que volem és fer un bon concert, presentar-vos totes les cançons que hem estat gravant i una mica explicar-vos la història mentrestant i fer una cosa una mica més especial, un concert diferent dels que hem fet fins ara. El que hem volgut fer ha sigut també afegint més instruments i més, una mica de més cosa a l'assumpte, perquè els directes fins fa poc era bastant soso, perquè només érem dues guitarres i dues veus i ja està. I bueno, volíem que fos una mica més dinàmic, més amè. El concert de Kinsale del Dia de la Dona Treballadora serà el número 50 i per aquest motiu comptaran amb la col·laboració de moltes persones vinculades al seu projecte musical, entre elles el guitarrista Roc Calvet. A més de gaudir del concert, els assistents podran comprar el CD i gaudir d'un aperitiu i una copa de cava per celebrar-ho. I més música, la segona nit del Festival de Jazz de Terrassa ha vingut marcada per l'actuació de Ginger Baker's Jazz Confusion a la nova Jazz Cava. Ginger Baker té un capítol propi dins la història de la música, el que va ser bateria de bandes de rock clàssic com Cream, al costat d'Eric Clapton i Jack Bruce, i Blaine Faith ha recuperat a Terrassa la seva vessant jazzística amb el projecte Ginger Baker's Jazz Confusion. Ginger Baker té un capítol propi, com dèiem, dins la història de la música. L'actuació de la nova Jazz Cava ha servit per presentar el seu darrer treball discogràfic, Why. Amb imatges i música d'aquesta actuació, la passada nit a la nova Jazz Cava, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Que tinguin bon cap de setmana.